No. Volem és manifestar-ho a la presidenta del Parlament perquè també marqui una mica de directrius o que volem saber la seva opinió i així doncs treballar tots en una mateixa direcció sobre aquest tema. Hem posat en comú la inquietud que representa tots aquests contenciosos, aquestes denúncies, perquè pensem que això és una cosa que afecta a tots els pobles de Catalunya, pràcticament. Fins ara estàvem tots molt tranquils. Els pobles que volien posar banderes n'hi posaven, els pobles que no volien posar no en posaven, però ara, arrel de les denúncies, les contencioses, tot això, doncs clar, hem pensat que hem de manifestar d'una vegada per totes la nostra inquietud